Ara me n'aniria a fer el que feia abans del Covid i no puc perquè estan les esglésies tancades. I últimament doncs, me n'anava a la catedral els diumenges de matins, anava a cantar els laudes, em quedava a missa, i ara voldria fer-ho i no puc fer-ho. Per tant, jo ara prego molt i el que prego és perquè s'acabi la pandèmia i la gent sobrevisqui i pugui canviar la seva manera de fer. Nosaltres no hem tancat cap servei, estem al peu del canó, que a vegades també sembla que l'acció de l'Església se centra en lo parroquial i com que tanca la parròquia ha desaparegut. Els primers dies jo sentia comentaris que deia mira l'Església, només fa que demanar diners, que la gent doni diners per poder ajudar els altres, però ells no fan res, quan en realitat sí que fan. Llavors hem mantingut el servei de dutxes, el servei de consigna, la bugaderia i, si convé, també tenim el rober, encara que en ocasions més puntuals. Al servei d'aliments de la botigueta seguim repartint els vols alimentaris que teníem previstos, tot i que hem tingut de canviar el sistema. I també hem detectat un augment en el número de persones que estan arribant a les nostres instal·lacions en busca de més aliments. Molt bé. Doncs llavors què? Faig un escrit, en general adreçat a tots els interns del centre penitenciari, dient-los que els voluntaris continuem estant al seu costat, donant-los ànims, no? Molt bé. Les voluntàries de gent gran i les voluntàries de temporers, pues estic molt. En aquests moments que tothom s'ha posat a col·laborar, unes entitats han canviat la seva forma de treball per posar-se a fer mascaretes, els altres per estar cosint bates, els altres, és a dir, valors com la solidaritat, o valors d'estar al costat de les persones, que són els valors essencialment cristians, són vàlids en aquests moments de la nostra vida. La història dels que s'han sentit i han acollit el missatge de l'Evangeli és la història d'homes i dones resilients, homes i dones que han sabut resituar-se davant de situacions complicadíssimes, homes i dones que no han perdut la humanitat i, contrari, han aprofundit en ella en moments de crisi. D'un dia per l'altre se'ns va girar com un mitjó tot un hospital. I és això que s'ha anat afrontant de la millor manera que s'ha sapigut entre uns i altres i sobretot amb una gran paraula que és confiança. I això és el que ens ha mogut a tots a fer possible el nostre treball, la nostra presència i fins i tot, en el meu cas, la meva pregària. A veure, jo tinc companys que realment estan esgotats, perquè tampoc hem de dir el que no és. Hi ha gent que està fent guàrdies de 12 hores, dia sí, dia també, dia sí, dia no, i malgrat tot, doncs gent que a vegades diu, bueno, quan em quedo sol ploro, però jo després, no sé, a vegades no tinc més forces que resar un Pare Nostre i anar-me'n a dormir, però a mi aquest Pare Nostre em refà, no? O sé que hi ha molta gent que està pregant per mi i jo sé que això em sosté. Vull dir que en aquest sentit també conec moltes persones que s'han sentit i es senten molt sostingudes per la comunitat creient.
Fem també acompanyaments a finals de vida via telefònica, que ens ha passat alguna vegada, no? De trucar-nos, de derivar-nos a infermeria, alguna persona que demana atenció espiritual i la fem via telèfon, no? I acompanyem i resem amb aquella persona i després potser morirà al cap d'una hora o quan sigui, però hem estat allà presents, no? I s'ha sentit també molt confortada aquesta persona. Les tablets, les trucades i fins i tot les pregàries en format espiritual han anat suplint tota aquesta estranyesa que s'anava generant de no contacte, de no proximitat, per jugar-ho amb una altra expressivitat que ha sigut la mirada, que és l'únic sentit que els equips no tapen del tot, sinó que amb la mirada podem expressar molt més del que ens pensem i sobretot en la paraula que darrere la mascareta no té excusa per continuar expressant tendresa i esperança. Nos vemos pero escucha de maravilla. La ciencia es la ciencia. Vaig decidir posar-me en contacte amb l'hospital per reincorporar-me, doncs jo estic d'excedència a l'hospital i vaig avisar que estava disposada a tornar. I jo soc infermera vocacional, de sempre. Llavors em faltava fer aquest pas. Llavors vaig començar a rebre trucades. Que no ho fes, que m'ho pensés molt bé, que tal, i llavors va haver-hi un moment que algú em va dir mira, tu ja t'has plantejat que et pots morir? I llavors jo vaig dir que sí, que havia sopesat tots els pros i tots els contres i que, bueno, que si algú s'havia de morir per algun motiu, quin millor motiu que aquest que no un altre, no? Dedicat a la teva feina, dedicat a l'ajuda als altres i el que jo volia fer i el que he fet tota la vida. Has descobert què és el més important de la teva vida? Abans ho valoraves suficientment? Per a tu Jesús és un regal? I tant. Perquè realment estem tan separats de la nostra família i què diuen? Que quan una cosa la tens no la valores. Deixem que l'alè de l'esperit continuï sorprenent-nos i gestant en nosaltres aquesta nova criatura, tant personal com col·lectiva, que encara està en procés de creació. Que sí, sí. Pues nada, aprovechar este tiempo de confinamiento pues para aunar un poquitín más la vida comunitaria, pues para rezar más, para buscar mayores espacios para la vida interior y sobre todo, y más importante, pues seguir las órdenes que todos nos dicen, quedándonos el mayor tiempo posible en casa. Bé, l'activitat eclesial que ha tingut pot ser més significativitat, sobretot aquests dies. Ha estat la inventiva de molts mossens, la inventiva de l'Església en general, podríem dir, de cara a fer-se present en les famílies, de fer-se present en les cases, per via telemàtica i sobretot en les celebracions religioses d'aquests dies. Estem veient, almenys els mossens que més o menys tenim la sort de que hem anat fent coses telemàticament, és l'abast que té amb gent que d'entrada no hi comptaríem o amb gent que d'entrada no són de la nostra òrbita més propera. Això és una novetat, no ens hi havíem trobat mai en una situació així. Fins i tot algú em comentava quan s'acabi això hauríeu de tenir més present aquesta possibilitat doncs, de fer aquestes retransmissions per via telemàtica encara que pugui haver-hi la presencialitat. Vam notar la necessitat de seguir-nos ajudant i acompanyant, de sostenir-nos en aquest espai de pregària comunitària i vam trobar la fórmula de seguir-nos connectant a través del xat del grup que té la capacitat d'unir-nos malgrat la separació física. També me n'he adonat, o ens n'adonem, que per molt que es pugui veure tot arreu del món, al final cadascú va buscant
a les xarxes allò que li és més pròxim, a la seva espiritualitat o a la seva territorialitat. Jo he incidit molt en els mossens que facin un veritable acompanyament de totes les famílies, si res més no, com que no pot ser un acompanyament presencial, un acompanyament per telèfon o per via telemàtica. Recordeu-vos dels vostres fills que heu cridat d'aquest món a vos. Elvira Esteve Piñol, Luis Solà. Cuando pase todo esto, evidentemente recordaremos a todos los difuntos. Ya prepararemos una Eucaristía donde podamos rezar en las parroquias y por todos en general. Si la parròquia és una família, les famílies no han tancat, tot el contrari, s'han reforçat, s'han reformulat. No volíem que quedés tampoc lligat només amb una qüestió litúrgica, sinó que tots els àmbits de la vida de la parròquia quedessin atesos, que totes les persones que formen part de la vida de la parròquia sentissin que aquella família seva, la família dels cristians, la família eclesial, doncs no havia desaparegut, ni l'havia abandonat, ni estava confinada. La parròquia no ha estat confinada. Mare de Déu de Montserrat, vos que sou l'estel resplendent del matí, vos que vetlleu sempre pel vostre poble, que aquells que estan malalts puguin recobrar la salut i que en els moments de debilitat no els manqui mai el consol. Que en els cors dels que compartim la incertesa del moment present sorgeixin la confiança i la serenitat d'un futur millor. Crec que aquesta cançó pot donar alegria i fer companyia a tots els avis del món. Sobretot, cuideu-vos. Ànims i endavant. A nivell comunitat, què fem? Doncs fem pregàries i misses de cada dia, preguem per les persones afectades i compartim en els grups de WhatsApp, per exemple, les paraules d'ànims o també reflexions importants que ens poden ajudar en aquest moment. Aquest temps d'incertesa a la nostra societat i també de molt dolor per moltes persones doncs ens fa estar molt a prop d'aquestes realitats i d'aquestes persones que estan patint directament la malaltia. Tantes famílies, alguns coneguts i altres anònims que no coneixem però que també ens sentim molt solidaris amb aquesta realitat de dolor. I també, naturalment, hem hagut de desenvolupar mecanismes d'acompanyament. Molt sovint, durant l'articulació habitual de les nostres vides, són com vides paral·leles. En canvi, hi ha molts ara pares i mares acompanyant a fills i a filles a fer els seus deures, a desenvolupar les seves tasques. Per tant, també s'han produït vinculacions que durant la vida normal són molt escasses. Va, que tocarem. Crec que un altre aspecte que ens haurà servit molt és per reflexionar sobre allò que és essencial. L'altre dia em mirava, per exemple, una activitat que feia de seriació una professora i ho feia amb agulles d'estendre de colors. És a dir, hem tornat a buscar en el nostre quotidià de cada dia aquells continguts que necessitem per la vida. Anem a dormir a les colònies de casa. Adéu. Trobo que és una molt bona iniciativa, ja que aproxima també el moviment a la casa, a les famílies i fa molt més amè aquest període. El que més m'està agradant de les colònies confinades és la participació externa, com per exemple de Roba Estesa, de Tomàs Molina, i que també tu entres a l'Instagram i pots veure moltes activitats, gent fent les mateixes activitats que tu, i entre tots creem aquest contingut i entre tots ens ho passem bé estant de colònies tancats a casa confinats. Les pregàries les preparem cada dia un membre diferent de la família i avui a qui li toca fer-la? A l'Isaac. Doncs molt bé, la faràs tu? La pregària que fem és molt adaptada a les edats i necessitats dels nostres fills. Com que són petits, però són pregàries molt curtetes. Per nosaltres, aquest espai que hem generat representa una oportunitat per poder-nos retrobar amb la fe amb tots els membres de la família. Sí que és veritat, per exemple, que estem celebrant pregàries en família que no havíem fet mai. Quan ens plantejàvem la vella casolana, la vella pasqual casolana, un dels nens va dir: i qui farà de mossèn? No? I vaig pensar que era una pregunta que anava més enllà de la vella pasqual. Aquesta pregunta
és essencial que ens la preguntem i que ens la resolguem. I, clar, la resposta va ser: qualsevol de nosaltres pot gestionar aquesta celebració. Només faltaria, vaja, no sé si estic dient ara un sacrilegi o alguna cosa. Podríem dir que la pregària és l'element nou que hem incorporat durant aquest temps de confinament. Bueno, i de fet, la pregària, la que vam fer una cosa tots junts, què fem a les 8 del vespre? Aplaudir! Hola, kids! Com tots sabeu, aquest diumenge és diumenge de Rams. I com que estem tots tancats a casa i no podem sortir, el que us proposem és fer un diumenge de Rams virtual. Avui, divendres sant, realitzem la processó general, on totes les entitats que conformen la Comissió de Setmana Santa organitzen aquesta processó en la qual es poden apreciar tots els misteris de la nostra Setmana Santa. Pot ser una Setmana Santa diferent. Una Setmana Santa pot ser més profunda. No portareu el Crist pel carrers, no portareu a la Mare de Déu pels carrers, no vestireu els hàbits de penitents, però podeu viure a casa vostra. Feliz Pascua, a pesar de la pandemia. El Señor más que nunca no quiere que caigamos en el fatalismo de pensar que de aquí no saldremos, que no hay nada que hacer. ¿Cómo que no hay nada que hacer? Él está con nosotros cada día, así nos lo promete el resucitado. Está contigo, está conmigo, está con todos nosotros, formando una comunidad que no es virtual, que es una comunidad real. Buenos días, mis niños. Estad felices porque hoy Jesús ha resucitado. El año que viene, con mucha más fuerza. Hola, peques. Este año no ha podido ser, nos quedamos en casa. Pero bueno, no importa, el año que viene... Os quiero ver a todos. Hasta pronto. ¡Felices Pascua! Una Setmana Santa diferent, però a la vegada més emotiva que mai. Crec que no havíem estat mai tan sols i tan units a la vegada. Músics i cantants, misteris de la soledat. Bona Pasqua! Per exemple, en el cas de la Pasqua familiar, que duíem anys celebrant a Vic, amb els claretians i gent vinguda d'arreu de Catalunya, doncs aquest any que ho teníem ja tot muntat, doncs hem fet virtualment, a través de plataformes que ens connectàvem una quarantena de famílies alhora, celebrant pregàries al matí, la celebració del perdó. Ha sigut molt d'estar per casa i molt embastat, però ens hem pogut veure que si no ens haguéssim vist, no? I de dir, ostres, totes aquestes famílies, també pels fills, veure que hi ha altres famílies i altres infants o adolescents com ells en la mateixa situació. El propòsit serà, quan s'acabi el confinament, seguir generant aquests espais de pregària en família, perquè per Nadal ho havíem fet a través del pessebre, generàvem un espai íntim de pregària, però clar, s'acabava Nadal i llavors s'acabava la pregària una miqueta. Llavors, propòsit per quan acabi el confinament, poder seguir pregant en família a casa.
respetado los tiempos comunitarios tanto en la comida como en los rezos. Los rezos, pues lo que hemos procurado ha sido pues aumentar el rosario, también hemos aumentado las visitas al Santísimo y lo que hacemos también es pues nutrirnos de la Eucaristía diariamente también online. Un consejo que me gustaría dar para esta época, pues yo creo que es muy importante que intentemos ver lo que nos está sucediendo con una mirada resucitada, intentarlo ver con alegría e intentar ver los signos de vida que en nuestro día a día van apareciendo. En aquests dies, quan un virus ho canvia tot, estem demostrant més que mai que tots plegats som un. Però necessitem la teva col·laboració. Per petita que sigui, fes la teva aportació. Hi ha famílies que ens necessiten. Entre tots millorem la seva vida. Pensàvem que seria una cosa molt més curta i això ha suposat tota una reorientació de les nostres escoles. El primer que hem buscat ha sigut l'acompanyament dels alumnes i de les famílies. I per això s'ha fet per diferents mitjans. El primer de tot va ser mantenir el contacte amb ells, com estaven, en quina situació es trobaven, i llavors a partir d'allà, quan es van anar definint i veient el temps que estaria, doncs s'ha hagut d'anar muntant unes noves escoles virtuals. Justament la crisi també ha accelerat aquest procés de fer arribar a tothom aquests instruments. Si no s'hagués produït la crisi, potser la bretxa digital, aquest divorci digital encara seria més gran. Nosaltres en aquests moments formem cada setmana 100 mestres a partir dels nostres experts en noves tecnologies. Hem anat descobrint una cosa molt important, que és el valor de l'autodisciplina i de l'autoresponsabilitat. És a dir, el nen el deixes a les 9 del matí i surt a les 5 de la tarda. Ara no és així. El nen té unes feines, té unes tasques, les ha de fer. Per tant, aquesta crisi també serà una oportunitat per a les comunitats educatives per pensar com es produeixen les connexions dins d'ella, amb l'alumne, amb la família, entre els professors, entre la direcció dels professors, i tot això canviarà rutines. El que hem volgut tots és donar resposta a aquesta situació el més adequada possible a cada una de les realitats i el més aviat possible, que no hi haguessin temps d'espera. Però aquí ens hem trobat amb un problema i és que s'ha posat en evidència més que mai la manca de finançament de l'escola concertada. Quan el papa Francesc l'altre dia en aquella pregària a Sant Pere que impressionava doncs per tot el context, fins i tot aquella pluja que queia quan estava fent la benedicció final, però el discurs que va ser impressionant, el papa va incidir en el fet de que ningú se salva sol. Jesús ha vingut al món i no ha donat una resposta fefaent al mal i al dolor. O sigui, aquell que digui que el cristià té la resposta a aquesta realitat de sofriment, de dolor i de mort, no hi és. Però ha donat, el que sí ha donat ha estat una resposta solidària. Ha vingut a compartir aquesta realitat. I Déu no és una màquina que jo llenço una moneda i cau el que jo vull, sinó que és un Déu que acompanya el seu poble, que hi és donant forces quan sembla que ja no en tens i de sobte tens unes forces que dius no sé d'on en venen, jo sí sé d'on en venen, no? De la pregària de molts, de l'esperit que està allà enfortint. Jo diria que davant la crisi del coronavirus els transhumanistes estan molt callats, perquè d'alguna manera desmunta la seva teoria de que l'home, la persona humana, pot fer el que vulgui amb ell mateix. Des d'aquí el compromís d'una església hospital de campanya, d'una església en sortida, d'una església amb una opció preferencial pels pobres, que són la presència més directa de l'Evangeli de Jesús. María, hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Bien? Te explico, tienes 300 euros, puedes comprar lo que quieras, no hace falta que te guardes el ticket, a nosotros nos llega todo ya directamente. Este es nuestro primer envío. Madre mía, de mi vida.
hem anat posant cada vegada més sobre la taula la necessitat de no descuidar-nos com a persones i els passos que s'han anat fent des del primer dia cap aquí per no deshumanitzar la mort i sobretot ajudar a fer dols que siguin enriquidors, doncs ha estat una tònica de tots els companys. I s'estan trobant persones que s'han mort soles a casa seva i això sí que és trist. Que les persones que t'han donat la vida les deixis d'aquesta manera és molt greu. Trobar una persona amb confinament que està deshidratada, que està desnutrida i bruta perquè la senyora no es podia netejar, no es podia rentar, pobreta, això és greu. En canvi, a l'hospital no tenen la família, però estem nosaltres i sempre hi ha algú que està acompanyant aquella persona, sempre pot haver-hi algú. Dèiem que la persona que estem atenent no està sola, està acompanyada per tot de professionals que hi estan posant vida. Com a església és temps d'esperança, però una esperança ben fonamentada. Vam començar aquesta pandèmia en el temps de Quaresma, ara estem en temps pasqual i la nostra esperança no és una esperança ingènua. El dolor existeix, el mal existeix, però sabem que el mal no té la darrera paraula en el nostre món. I aquesta és la nostra fe, per dir d'alguna manera, i la Pasqua, que ha vingut entremig de tot aquest procés, ens ho recorda, no? Jesús ve, ens dona pau, ens dona vida. O sigui, allà on hi havia aparentment un enfonsament, una foscor, una mort, algú es construeix amb novetat. Tota aquesta crisi que ens està dient que ens necessitem els uns als altres. Aquesta pandèmia ens ha dit, ei, pareu, mireu el que està passant, no? No només ens estem carregant el planeta, sinó que ens estem carregant a nosaltres mateixos, la humanitat en si. I fins que no ens toca el propi malic, a vegades no reaccionem, les societats més benestants, i això és molt trist. Quan l'èbola ha afectat majoritàriament a l'Àfrica, doncs mira, ho miràvem pel telenotícies. Jo crec que els creients hauríem de ser les persones que canviéssim. El 20% de la població aquí a Catalunya estarà en situació de pobresa i per tant se'ns gira molta feina i haurem d'encarar com a institució eclesial aquesta realitat. La paraula clau en aquests moments seria no tinguem por, confiem. Confiem en tots nosaltres, confiem en tot el treball que estan fent tots els meus companys aquí a l'hospital, confiem en totes les accions que fan tots els nostres veïns i veïnes, amb mascaretes, amb bates, quedant-se a casa, aplaudint, tot el que es fa, perquè en aquests dies certament que ens podem quedar molt estigmatitzats per les situacions dures que hi són, però també jo crec que hauríem d'agafar un fort aprenentatge de totes les coses de bondat que aquests dies ens hem vist capaços de tornar a recuperar i a compartir. Acabem de tornar uns colorets ben bonics per dir, mira, tot això que estem vivint, sí, tot acabarà bé. I podem dir així, no? Amb tu, Jesús, tot irà bé.